col·laborant en l'Ajuntament de Picassent des de fa multitud d'anys. La veritat és que duguem organitzant este congrés, com dic, en companyia d'ells, jo crec que pràcticament en totes les edicions, i evidentment este any este més d'interès era la situació citrícola. Som grans exportadors de cítrics, som grans productors de cítrics i no solament això, sinó que fem uns grans cítrics de molt bona qualitat que dissenyen la cultura i la identitat valenciana, i per això és bo que estiguem avui així en este congrés. Picassent encara continua sent agrícola, és una de les localitats, com tots sabem, que té un dels termes més grans i en producció agrícola en té moltíssim, i l'agricultor té que estar al día, y estos congresos son muy importantes de cara a la formación del agricultor. Creo que es un éxito de los organizadores traer a un pueblo citrícola como Picassent, de la trascendencia que tiene, traer cada 2 años, incluso yo les propondría que lo hicieran todos los años, un debate sobre el estado de la citricultura, sobre las oportunidades de mejorar la citricultura. Jo crec que és molt important que la gent tinga informació i no se crega soles el que diguem en les tertúlies, que sempre, des que anem a tertúlies de gent, que soc des que vaig, normalment se reunim en el poble, en un bar o en el sud, és bo que tinguem informació de lo que passa en el món, no sols de lo que passa en el nostre poble.